Bé, avui hem ressuscitat el dia de Sant Jordi, el dia del llibre, de la rosa, dels enamorats, bé, tota aquesta parafernàlia que te la creus o no te la creus. Jo us volia parlar d'aquest quadre que és de l'any 69-70 i que està inspirat en una obra literària, El amante de Lady Chatterley, que va ser una obra escandalosa en el seu moment i que, per cert, no es va imprimir, no es va tornar a imprimir, sinó que a Florència el 1960, perquè el 1923, quan es va escriure, es va censurar. El títol del quadre es diu El cornut. Era un moment que a mi em va donar per exagerar la narració i la ironia. Perquè quan jo estudiava, finals dels 50, primers dels 60, el que estava de moda, el que verdaderament era com un anatema per dir que una obra pictòrica era dolenta, era això és anecdòtic. Això volia dir que qualsevol narració que fos descrivís una situació, estigués inspirada en una obra literària, era una cosa pejorativa, una cosa que no s'havia de fer. Naturalment, en aquells moments, el que triomfava era fora de l'escola l'abstracció i dintre de l'escola la rigidesa acadèmica ja passada de moda. Aviam, aquí hi ha uns elements que possiblement, a part de narratius, no són pròpiament anecdòtics, sinó que són plàstics. Per exemple, o simbòlics. Aquí hi ha una escena on un marit sorprèn a la dona fent l'amor amb el jardiner a dintre del jardí. Les sabates enllustrades del marit tenen forma de banyes. Per això es diu el cornut. Hi ha una escala amb balustrada que és la mansió del ric, i el camp on els arbres, per fer un contrapunt amb el negre de baix i el verd de la gespa, els troncs dels arbres no són realistes, sinó que són vermells. I les figures dels dos amants, doncs, és unes figures en moviment segurament influenciades per la pintura de Bacon. Bé, aquesta peça, aquest quadre, jo l'he tingut molts anys guardat. No sé si es va arribar a exposar, però és una de les meves peces preferides. I es veu perfectament com els pesos plàstics del quadre s'harmonitzen perfectament amb una narrativa.